Són 4 alumnes que han treballat aquest projecte de Matriu 2. El projecte està treballat des d'Escultura aplicada a l'espectacle i des de l'assignatura de projectes. Llavors, quan vam començar l'assignatura de projectes, el que vam fer, en primer lloc, és treballar. Primer vam veure tot el treball que s'havia fet en Matriu 1 l'any passat, ens vam documentar bé, vam veure l'obra de teatre dels alumnes de batxillerat, totes les imatges que teníem i tot del trepat en vam estar parlant, i a partir d'aquí vam començar a treballar en conjunt, tots els alumnes de l'assignatura. En aquest cas érem uns 7 o 8 persones, vam començar fent una pluja d'idees, on no descartàvem res. Vull dir, la idea més desbaratada que hi havia era prou important perquè ens pogués portar amb una altra idea. Tot això ho vam anar escrivint en un plafó i després vam anar com intentant fer associacions de tots aquests conceptes que havien sortit. D'això en vam fer un mapa conceptual on ells es anaven com relacionant una mica cap a un cantó o cap a un altre. Vull dir, després de les relacions de l'ordre, no?, de les agrupacions, vam fer associacions que ens portaven a nous conceptes i noves idees. Aquest va ser el punt de partida. A partir d'aquí, clar, el projecte Matriu, que li podem dir on estan incloses aquestes 4 instal·lacions, ens va servir molt bé de plataforma per poder treballar el que és com es fa un projecte i tot el procés, començant pel procés més important, que és la part de recerca, de com et ve la idea, de com l'evoluciona aquesta idea i cap a on puc tirar. Aquí, de totes les obres que van anar treballant, amb tot el dia a dia dels alumnes, són 4 que s'han materialitzat, curiosament 4 molt equilibrades, perquè 2 venen dels estudis de ceràmica artística i 2 venen d'escultura aplicada a l'espectacle. Llavors, cadascú ha fet el seu camí, però, com podem veure, quasi tots han partit del que és el buit de la dona, que ha sigut una mica com el tema on més s'han avesat aquest any. Tot continuant amb el que és la part de la matriu i tot el que havíem treballat. Van vindre aquí a la fàbrica, van fer una visita, ells van poder fer una visita a la deriva, van agafar el seu espai, el seu objecte, i també els va situar una mica amb el que ells ja anaven tirant, perquè curiosament el cas de la Núria, que ella està en l'espai de les dutxes, ja és el lloc on va triar en la seva visita a la deriva. Bé, va ser un nou input, un nou estímul de treball, i ja vam anar definint una mica cada un, això ho anàvem treballant en conjunt, vull dir, sempre ha sigut una feina bastant col·lectiva, del que anaven dient, el Jordi més amb tota la seva filosofia, cadascú anava portant i es anava com definint cap a l'obra que volien, fins que vam començar ja a idear i a portar-ho a terme. A partir d'aquí també va entrar alguna altra assignatura entremig. Tenim les 4 peces, tenim la de la Carme, que la veiem aquí baix, que és aquesta essència de la memòria, on va poder treballar a través d'estructures i muntatges, a través del ferro, a través de totes aquestes malles que, sense buscar una estructura interna perquè fossin les malles el que donava la mateixa estructura, pogués ser aquesta part volàtil que diu ella de la memòria. Vam treballar també a l'assignatura de motllos, amb la mà d'escaiola, que va ser mà d'opositiu d'un company. Va triar quina mà li representava més també, que això també és important, primer la primera idea i què és el que vols aportar, afegint-li la forma, afegint-li el llapis, i des de dibuix tècnic va treballar l'anell. Vull dir, ella tenia molt clar que volia fer aquest anell. No he comentat que al principi de tot, el primer estímul, les primeres idees, quan vaig presentar el que és la unitat didàctica d'aquest projecte, del projecte Trepat, vam ficar com 3 estímuls diferents. Un teníem el que és l'absència i presència de la dona com a encapçalament. Vam parlar d'un artista del Fontcoberta que havia estat aquí, vam mirar la seva obra i ens va interessar molt tota la relació que hi havia entre el que és la ficció i el que és la realitat, i com de la ficció en feia realitat i ho documentava d'una manera com molt real. Aquesta part tots van coincidir que la volien treballar. I després, agafant més la part escènica que tenim, ja que som al cicle aplicat a l'espectacle,
Vam agafar una obra de Wagner, l'Anell dels Nibelungs, l'Or del Ring. És una peça d'òpera on quan l'escoltàvem podíem sentir com els treballadors estaven a la fàbrica picant ferro. En ella els miners, els treballadors, busquen un anell que està en el fons del riu, del Nibelung, i que és amort. I treuen l'or, el fundeixen, treballen la fundició i fan aquest anell. Alguna referència podem veure en alguna d'aquestes obres. Aquest anell, aquest matrimoni, va sortir en l'obra de la Carme dibuixada, es va dibuixar des de dibuix tècnic, però va sortir en algunes altres obres que no s'han arribat a realitzar. Vull dir, era també un fil conductor que anava apareixent. I res, les obres les han explicat ells, estic molt orgullosa dels resultats. Tots ho expliquen des d'una visió molt diferent, no tenen res a veure una obra amb l'altra, quan tots han partit i s'han alimentat de les mateixes matrius. Bé, per mi el buit té un simbolisme molt gran en la meva obra, tant pel que fa al text que hem llegit, com el fet de no trobar la dona en el trepat. I això m'ha portat a buscar el femení dins del trepat, que costava trobar-lo. La dona a nivell laboral no estava representada en el trepat, però sí que hi ha l'eina, sí que hi ha la matriu, sí que hi ha l'eina segadora, per tant, sí que hi és d'una forma, diguem-ne, bastant sutil. I llavors jo el que he volgut fer és relacionar la dona amb la terra, simbolitzant amb els 7 xacres, que estan molt relacionats també amb la terra, i començant pel primer xacra, continuant fins al 7è, però sobretot el darrer és el que d'alguna manera simbolitza la unió amb el trepat i d'alguna manera també la unió amb l'univers. És a dir, té un doble sentit, perquè en el darrer xacra hi ha una matriu, que és des d'on se fa l'eina en el trepat, i a més té un petit recipient on hi ha uns petits encenalls que simbolitzen el metall del trepat. És com la culminació i la relació aquesta amb l'univers. I vindria a ser també un homenatge a les dones trepat. Us presento les meves peces, el buit de la dona. Amb aquest tipus de peces simplement el que vull representar és el buit de la dona a l'època de la fàbrica del trepat. I per què ho faig el buit de la dona a partir del noio? Perquè el noio és la peça del moment de reproducció de les peces que no es veuen. I és aquesta paradoxa, si el noio és una part important del motlle i la dona ho era en aquella època i ningú la tenia en compte, jo el que vull fer, el que he volgut transmetre aquí és donar-li visibilització a la dona a partir de crear i de reproduir unes peces de noios. I és el que es veu reproduït amb totes aquestes petites escultures. A partir de que li donem visualització a la dona a partir dels noios, li he volgut ficar el color vermell. El color vermell sorgeix de les màquines del trepat. Tenen molts diferents colors, però per mi el color principal era el vermell, que és el color on li donem més importància amb ells. I per realçar la peça de la dona és per aquest motiu que l'he pintat de color vermell. I al moment que transporto aquestes peces aquí al trepat, ho he volgut plantejar-ho i fa representació aquí a la terra, doncs és perquè és una part on es reproduïen totes les peces
reproduccions i de noios i de fer els motlles. I a més el que he volgut fer també és destacar cada peça amb el seu, com si estiguéssim treballant la terra, que són pel que s'utilitzaven les màquines de trepat en aquell seu moment. I al moment que jo les creo com treballar en la màquina és agricultura, i jo també ho transporto una mica cap al jardí japonès o la contemplació del jardí japonès, del treball per ressaltar també cada una de les peces. Per fer la producció de les peces estan fetes manualment, cada una està feta manualment i estan fetes en torn, i estan fetes amb ceràmica, i a partir del biscuit i d'això, de tot el procés, les he esmaltat amb el color vermell, entre comilles el color vermell trepat. La pròpia obra l'acompanyo a partir d'unes peces seleccionades d'aquí el trepat, on són peces que el propi noio no es veu, però que estan reproduïdes a partir de noios, i faig aquest joc paral·lel. Per un costat jo tinc els noios i per l'altra part exposo les peces trepat, i després també les acompanyo. Començo tota la peça, l'obra, amb la caixa on comencen a fer els motlles, i també les acompanyo amb les peces que s'utilitzaven per treballar la terra. Fins i tot he fet una petita intervenció amb ferros, com si el propi noio tingués la seva pròpia peça de treball. Representé a l'obrer d'aquí del trepat, i està fet amb filferro, i volia fer una persona a mida real amb ferro i amb malla metàl·lica. Aquesta escultura de l'home treballador és una peça que està inacabada, té parts de les cames o dels braços, perquè ens referim a l'essència d'una memòria. Llavors són com un recull de partícules de tota la fàbrica on les incorporem aquí al personatge, i hi ha parts que ja estan desaparegudes, i per això el personatge no està ben bé definit. La mà dreta està definida i la mà és d'escaiola, i aquesta mà té un llapis que dibuixa. Està dibuixant un anell, que aquest anell simbolitza com el matrimoni, la lealtat a la dona. Som fidels, però no solament amb la dona, sinó aquestes persones d'aquí del trepat també eren fidels a la seva feina, l'anell del compromís. Llavors té una maqueta també aquí al cor, que és de color vermell, que no és un cor, però és la seva part interior, la part interior dels sentiments, ficar-la així una mica més poètica i enfocar-la aquí dintre. I com a homenatge a aquestes persones que van estar aquí treballant i donar-ho tot per la feina. Tota la part de les joguines, que són les cures. Sí, la part de les mares, dels infants, els nens que després al final acaben treballant a la fàbrica, també. I la part de baix, doncs això, les peces trepat, els treballadors aquí de la fàbrica.